Empèdocles va ser un filòsof i polític destacat d'Agrigent, una ciutat siciliana de la Magna Grècia. Se'l sol considerar dins del grup dels pluralistes, ja que va postular que la realitat estava composta d'una pluralitat de substàncies. Probablement en va escriure més, però s'han conservat dues obres d'ell. Les Purificacions, una obra religiosa sobre l'ànima, i un poema possiblement titulat Sobre la naturalesa, que és el que analitzarem aquí. Tot i que el segon no és pròpiament una obra religiosa, veurem que, com altres pensadors grecs, també incorpora elements propis del pensament mític. Anem a veure com va desenvolupar la seva teoria. Empèdocles va acceptar de Parmènides les tesis sobre la inexistència del no ésser i la immunitat de l'ésser, i d'Heràclit, l'existència de l'esdevenir i del canvi continu. Com ho va fer per reconciliar aquestes dues posicions? Doncs bé, va començar postulant que l'univers, la realitat, està formada per 4 elements bàsics: el foc, l'aire, l'aigua i la terra. Aquestes substàncies també equivalen a 4 divinitats fonamentals: Zeus, Hera, Nestis i Eidoneu, un altre dels noms amb el qual era conegut el déu Hades. Empèdocles les anomenava les arrels de tot, perquè tots els objectes i éssers de la realitat estan formats d'aquests elements. Les coses que veiem, vegetals, animals, etc., no són més que combinacions en diferents proporcions d'aquests elements. Segons Empèdocles, de la mateixa manera que els pintors són capaços de crear colors ben diferents només a partir dels bàsics, la variabilitat que veiem dins l'univers es deu a les mescles i combinacions de l'aire, el foc, l'aigua i la terra. Ara bé, en tot aquest procés, els 4 elements en si no s'alteren, perquè són substàncies invariables i eternes. De fet, bona part de les seves característiques coincideixen amb les de l'ésser de Parmènides. Però, a diferència d'aquest, per Empèdocles el canvi existeix. Com es produeix? Empèdocles no creia que els mateixos elements poguessin ser els causants dels processos d'unió i de separació. Per aquesta raó va postular l'existència de 2 forces. Aquestes eren l'amor, que fa que els elements s'uneixin i es mesclin, i l'odi o discòrdia, que du a terme el procés invers, provoca que les coses se separin. En totes les coses existeix una part que tendeix a la unió i a la mescla i una altra que fa el contrari. Els 2 impulsos engendren tot naixement i tota mort. Cal entendre que l'amor i l'odi són 2 forces contràries, oposades, però no actuen de forma simultània ni en la mateixa proporció, perquè si fos així, el canvi no es produiria. Per això, segons Empèdocles, és necessari que es vagin alternant. L'activitat d'aquestes forces segueix cicles constants i repetitius. Quan predomina l'amor, tot està junt, formant una esfera compacta, com l'ésser de Parmènides. De mica en mica va penetrant l'odi, que comença a separar els elements fins a arribar a una disgregació total, a partir de la qual torna a començar el procés invers. Enmig d'aquests processos es troba la realitat que coneixem, que se'ns mostra múltiple i canviant, com la descrivia Heràclit. La naturalesa, l'univers, tal com és ara, seria una manifestació de l'acció parcial de les 2 forces. I amb això hem acabat l'esquema del pensament d'Empèdocles.